teràpia de xoc també els hi va agafar el K3, els hi va agafar una cançó seva per fer l'anunci de Doraemon. Ah. No, la cosa anava més fric, no? Bueno, però sí, sí, està superbé, i tant. Ja veus, vull dir, és, eh? Per ells sí. També... Jo quasi que hagués fet la de Doraemon abans que la de TV3. O la de Bola de Drac, alguna d'aquestes. Sí. Però per ells ha de ser... Segurament que deuen estar contentíssims, també, sí. Perquè clar, és una... I a més que també arriba molta gent, és clar. Més gent que... Clar, clar. Que escolta la cançó. I tant. Molt bé, a qui li toca fer la pregunta? Jo, Aina. No, em toca a mi, que no he fet cap. Doncs va, Joan. A veure... S'embranyen aquí, ja veu. En Carles és l'únic que va mudat el videoclip. Que va què? Que va mudat. Que va mudat. Clar, perquè va així més arregladet, no? En aquest videoclip? Sí. Home, el Xema també anava molt guapo. Jo anava molt guapo, eh? Ell no ho ha dit. El Xema anava molt guapo. Mira, home, aquí va encorbat, eh, no? Aquí va amb uns tirants, el Xema. Vaig amb una camisa planxadeta, amb uns tirants. Saps què passa? Que venia de treballar. Ell és cambrer. I venia de treballar i ja va fer tal. I clar, ja anava amb el vestit i tot. No, és conya. No, és cambrer. Però... El cantant és empresari. Però sempre va bé que el cantant tingui un punt d'elegància més, perquè és el que està davant. Clar. Clar, és el que té més pressió el cantant sempre, no? De cara als mitjans, de cara... Sí. Sí. Sí, sí, el que passa que nosaltres també, ja veus, vull dir, ens ho combinem molt a nivell d'això, d'entrevistes, no li fem anar, vull dir, ens ho anem combinant, a vegades anem 3, 2, 5, anem al 5, a vegades també ens agrada anar molt junts als llocs, vull dir que no s'ho menja tot ell tampoc, pobre, saps? Molt bé, ara sí, Aina, com vulguis. Per fi. Per fi, eh? Parleu italià? Sí, el David m'estàs. Parles italià, saps? Però tens que estic anant a classe, el que passa que suspecto... Home, jo crec que podries dir alguna cosa en italià per demostrar... No, el David és un cas especial que pensa en italià però no el sap parlar. És com allò quan... Penses en italià però... És com pensar que estigui per parlar d'inglès. Questo, fa... Per cridar molt, amb molts de gestos, molt exagerat tot. Home, hi ha una cançó que diu Avanti Filippo, no? Abans de començar, o quan sí, ja ha començat. Sí, allò sí vaig dir jo, perquè sí. Sí, no? Avanti Filippo. Home, podria tocar una cançó en italià, ja quedaria rodó, eh? Filippo Landini, una cançó en italià. No, potser entrem per allà Itàlia i tot, no? Sí, exacte, sí, potser ja trobem algun concert. Doncs va, silenci tothom, que anem a veure el videoclip de Filippo Landini, Viuna, i tornem en uns minuts. Fins ara. Avui em llevo un altre cop, estic content de ser qui sóc, tenir-te a prop em fa feliç. Surto corrents cap al carrer, el dia sembla diferent, avui la gent ja no té pressa. Avui tinc ganes de cridar que tens la vida al teu davant. Això et dic a viure, no deixis mai de somiar. Sempre estar al teu costat, sempre més amb tu. Torna a trobar 3.000 raons per no tenir por d'aquest món. Si lluitem junts no hi ha barreres. El viatge és llarg, això és veritat, però no caldrà que ens aturem. Aquí tindràs la meva mà. Dic a viure, no deixis mai de somiar, sempre estar al teu costat, sempre més amb tu. Això dic a viure, no deixis mai de somiar, sempre estar al teu costat.
deixis mai de somiar. Sempre estar al teu costat, sempre més amb tu. Per això et dic a viure, no deixis mai de somiar. Bé, doncs ja heu vist el videoclip dels Filippo Landini, el Viola. Sabries cantar un trosset de la cançó, no? No. Viola, no... No? Sí, patia. Sí, sí, anava a dir, a veure el cantant si la puc cantar, però no, no la puc cantar. No. Això... Com ho porteu els altres, això de cantar? Bueno... En Xema molt bé. En Xema, la veritat és que molt bé. A veure, canta-la de tornada, la cançó, una miqueta. Cant. No canta, no. No canta. Tinc el meu advocat aquí darrere la porta. No t'ho permet. I no m'ho permet, no. Molt bé, què li tocava? En Guillem. No, que cantin. No, home, no, que no hi ha pas el cantant. Es han reunit els tres que pitjor canten. Que pitjor canten del grup. És desastrós, vull dir. Quins són els vostres dibuixos preferits? D'ara o de quan nosaltres ens miràvem? Home, jo me recordo del... El Bola de Drac va ser molt mític per mi, eh? Perquè, bueno, després va haver-hi el Zeta, el doble, GT, doble, GT, doble Zeta, no sé què era ja. I el Bola de Drac va ser un dels que més em mirava jo. I el Doraemon. Ui, és el seu ídol, eh? Ja et va pillar grandet, sí. Jo vaig tenir una època una mica conflictiva. Ha sigut una infància complicada. És veritat, el Simpson, però clar, també és massa recent, però... És que no ho considero... Bueno, no és molt infantil, el no. Simpson, no? Però com a infantil, el Doraemon m'encanta. Tu i jo serem amics. Ho serem. I els teus? Bola de Drac, també. Bola de Drac. Em sembla que de tots els grups que han passat, guanya Bola de Drac i Aral, eh? Molt bé, Joanet, com vulguis. No tinc el micro. No tens el micro, doncs passa-li el micro. Què volíeu ser de petits quan éreu grans? Jo volia ser un músic molt famós. Què volíeu ser de grans quan éreu petits? No ho he aconseguit, però bé. Que ja ho he dit bé, però voleu parar de barallar-vos vosaltres? Si jo no dic res! Però si no se sent, sí. Ara tu, som-hi. Jo de petit, bueno, és allò que vas canviant, no? Una setmana vols ser una cosa, l'altra. Però futbolista també m'hagués agradat. Algo que doni molts calents, no? Sí. Futbolista, sí. Jugar a futbol. I tu què volies ser, de gran? Vostè. Jo volia ser moltes coses. I al final he sigut una. No, no. Una de les que volia ser. No, al final una de les que volia era ser músic, i ho soc, però m'agradaria ser-ho més. Tu com entens? Tots els nens diuen que volen ser o astronauta... Astronauta o... vols? Sí, això ho van dir per TV3 els matins. Diu, astronauta o bomber. Mare de Déu. I tu què vols ser? Astronauta o bomber vols ser? Jo, res. Tu res, tu... Feu fang. Molt bé, per cert, la cançó de Viola que hem vist ara a la mitja part parla de ser positiu, no, la vida? Exacte. Tu creus que els nens que ens veuen ara de Catalunya i tal, bueno, i de tot el món en general, han de ser més positius, han de rebre dels mitjans aquest missatge de ser positius a la vida? Jo penso que sí. Que potser no el reben gaire, no? No sé si el reben o no, però jo penso que la mentalitat que han de tenir és de ser positiu i tirar endavant, no? I lluitar per el que volen i, sobretot, i una cosa molt important, fer el que els agrada, no? Que això és que realment el que els farà sentir-se bé després, no? Fer les coses que volen fer quan siguin grans, perquè treballar d'una cosa que no t'agrada és una mica pal. I en canvi, quan vas a treballar d'una cosa que t'agrada, doncs disfrutes molt. Però per poder treballar tens d'estudiar. Cosa que evidentment. A mi no m'agrada. Clar. Però tu creus que has de dir això davant de les càmeres? Tu ja, va, has de fer moltes xuletes. Sí, xuletes. Sí, ja o s'aprova per les bones o per les dolentes. Qui no ho ha fet mai, una xuleta? Xuletes fiquen una incidència. Clar. Ara estava explicant en Joan que... Incidència.